Quantes ganes de tornar. Quantes ganes de tornar tenia. Bueno, què? Demà festa nacional, no? No? Bueno, la festa de demà mola molt. És molt divertida. Hi ha cazas, hi ha tanques, hi ha cavalls, la capa de la Legión, la infanta Elena. Pues és molt divertida la festa de demà. Ja veig que aquí no, demà no és festa per a vosaltres, no? Demà treballeu tots. Us veig que demà treballeu tots. Sí. Ja ho veig. Perdoneu-me, però és que a mi hi ha un tema que em posa especialment nerviós i no és Pablo Motos entrevistant a Leticia Sabater. És tot el tema este de la independència. De veritat que me comença a posar nerviós. Perquè per als que no ens posicionem, per als que no tenim una opinió clara sobre el tema, és molt perillós. Que tu estàs tot el dia... La independència és bona. La independència mos vol ajudar. No, la independència és dolenta. És Mordor. Mos vol robar. Sí, era una imitació de Gollum. Això és molt perillós perquè te pot arribar a girar el cervell. Penseu que antes Duran i Lleida era un heavy melenut i ara és Phil Collins. I no pel bé que toca la bateria, precisament. Però antes de res, abans d'entrar en polèmiques, en ferir alguna sensibilitat, jo us vull fer una pregunta. I vull que contestéssiu, jo vos faré una senyal a la de 3, i vull que contestéssiu tots a la vegada, per favor. Creu realment que Catalunya està preparada per a una independència? Sí. No. Ni de puta conya! Ni de puta conya, perdoneu-me, jo és que no vull entrar en polèmiques, però em veig el micro aquí i se'm calenta la boca, com a Maria la Piedra. A veure, abans de res, per arribar a aquesta conclusió, anem a fer un repàs de les coses que tenim i les que no tenim. Tenim polítics corruptes? Sí. Tenim actors porno? Sí. I corruptes també. Parlant de menjar, tenim una gastronomia autòctona? Sí senyor, però no una qualsevol. Una gastronomia en la que es pot fer una marató de sables sencera. Això vol dir que entre baldanes, misteles, pastissets, coquetes, llonganisses de Vic, hòstia, estem millor alimentats que Joan Laporta? Que pronte no passarà per la IDEM. A veure, per cert, parlant de gastronomia, cal erradicar des de ja el carquinyoli. El carquinyoli és l'únic dolç sobre la faç de la terra que està dur recent fet. I no es reblanix mai. Que jo he vist polidiamants en carquinyolis. A veure, què més tenim? Tenim fires renaixentistes o medievals a cada poble, sí. I, sobretot, i el més important, un instrument forjat a les calderes del 9è segle de l'infern. Uno para destruirlos a todos. La gralla. Sí, senyor. La gralla sona com una hiena esquizofrènica. Cada país emergent té un instrument del dimoni i això és així. Escòcia té les gaites, Sud-àfrica té les bubuzeles i nosaltres tenim les gralles. Per això a Espanya tenen la zambomba. La música i la dansa són un reflex de la societat del nostre país. I bueno, la sardana i la jota, un reflex del sensi, però de la rauxa. No. Fan falta coses més fresques, més modernes per arribar als joves en l'àmbit musical. Per tant, jo Lluís Llach lo prohibiria completament ja, de principi, a una Catalunya independent. Fora. Menys concerts per la independència i més raperos catalans, és el que fa falta. Raperos en noms d'aquí que conegueixen tots, com Kenny Go, per exemple, Eminem o Dos Rals, que seria l'equivalent nostre de 50 Cent. És veritat, el rock català està mort, i Gerard Quintana també. El que va sortir al Convidat fa un parell d'anys és un teleñeco, lo portaven, és un titella. Perquè, a veure, parlant del Convidat, la tele tampoc està millor. El Convidat, Veterinaris, Talassa, Caraquilla, El Gran Dictat,
En sèrio, el Gran Dictat és un programa que ens ha de representar? Un tio vestit com els Tim Powers, en una barba, unes ulleres de rapel? Que els concursants han de ser més cracs que Pompeu Fabra en la llengua catalana? Això no pot ser. Experiments sociològics és el que fa falta. Una versió catalana de Gran Hermano on és el que han de fer. El Gran Germà. O l'hereu, que aquí se li diu l'hereu. Que a més la dinàmica la tenim molt fàcil. Agafes a 14 tios i ties que vagin més sortits que el pico d'una planxa, los tanques a la masia de Casa Terradellas i que facin proves. Proves com fer la matança del porc, per exemple, muntar una cobla d'habaneres i que interpretar el meu avi, o fer els pressupostos de la Generalitat. I això és entreteniment i no el Twitter de Duran i Lleida. Això és entreteniment. Després està el tema dels esports, que la gent de seguida diu, els esports són pioners. Doncs no està millor el tema dels esports, perquè ara molta gent s'ompli la boca en la Lliga Catalana. La Lliga Catalana. Com us ho diria suaument, una puta merda la Lliga Catalana. O sigui, Barça espanyol com a súmum del futbol del nostre país. Jo passo. Jo em passaré un altre esport. I els esports d'aquí no estan millor tampoc. El muixing, el korfball, el twirling. Quina puta merda és el twirling. Pues ho diré jo, el twirling és un esport on les xiquetes gordetes les apuntaven allí perquè allí no les criticaven i al final no sofrien els traumes que podrien tindre de grans. Aplaudim. Aquesta és una altra. Tota la vida se li ha dit majorets. O sigui, tanta normalització lingüística, tanta polla, que seguida va sortir Twitter i va sortir un tio, s'ha de dir piulada, no s'ha de dir Twitter. Perdona, i aquí dient tota la vida majorets ja s'estem dient twirling? És que és un nom feo, que és de malaltia, com se diu això? Terminal. Sí, és de malaltia degenerativa, que l'altre dia em trobo un amic, dic, hòstia, sento molt lo de tu iaio que va morir de síndrome de twirling. Si el que volem és fomentar els esports del nostre país, el que necessitem són uns Jocs Olímpics. Això ens ho ha ensenyat la senyora Botella. O sigui, vosaltres imagineu-vos per un moment a Duran i Lleida, en camiseta de tirants, pantalons curtets Meiva, en la torxa olímpica per Montjuïc. Imagineu-vos-ho, en sèrio. Fa més gràcia. Perquè tinc cal. Imagineu-vos, això voldrà dir dues coses. Que som independents, sí, i que ens han passat en els al·lucinògens. Però també que necessitem un conseller d'esports a l'altura. Algú que ens representa a nivell esportiu i mundial. I això és molt fotut, perquè Iñaki Urdangarín està pillat. És un dir. Si la cosa s'allarga, potser podríem comptar en Messi, però son pare diu que no fa declaracions. A veure, qui mos queda més? Per exemple, Guardiola, que està traduint les obres de Martí i Pol, dels dos, a l'alemà. Joaquim Maria Pujal, que per la ràdio diu Orsay, Fleckit i Hens, que no se l'entén. Cruyff, que porta aquí més de 30 anys, apalancat, i encara diu Guardiola. Jo fermament apoyaria la candidatura d'Anna Tarrés. Anna Tarrés és l'única persona en este país capaç de sincronitzar la menstruació de totes les dones. I a més, és l'única que el molt honorable expresident li pot dir Gordi Pujol. A les reunions Artur Mas se faria caquita. Però caca 100% catalana. Caca catalana, que abona camps catalans, del que creixen els arbres de pizzas de Terradellas. Jo en tinc un de 4 formatges a casa. O sigui, Artur Mas, president, un altre que necessita un canvi d'actitud si vol passar la història com el Kennedy català. Començant per aquí. Un líder, si vol ser recordat a pesar dels mals moments en la història, el que necessita és fer pantanos. I és un tema delicat, pels més joves no. Pels més grans és un tema delicat, sí. I ho sento, no són pantanos, són embassaments. Parlem correctament. Una altra cosa que hauria de fer Artur Mas, per exemple, són algun extermini. Algun extermini estaria bé, sempre controlat per una comissió de la Unió Europea, perquè no ens diguin que ens l'estem passant.
exemple, aquí podríem posar el cirulo, per exemple, o a nivell ja més genèric, rates, cucaratges, o Lleida, província. Bueno. A veure, ets de Lleida? Ah, vale. No, dic, igual és de Lleida i, hòstia, quin percentatge hi ha que mos vingui algú de Lleida? Crec que poc. A veure, què més? Artur Mas, ojo, perquè té tela. Si realment vol ser un líder català, el que no pot fer és gastar-se molts de diners en trajes, en corbates i en camises, perquè això és típic dels presidents valencians. El que ha de fer és vestir un xandall de tàctel, si em podés ser el del Barça de l'any 1994, capa, turquesa, que el teníeu tots, fumar puros importats d'Andorra i fer discursos de 8 hores sobre l'hegemonia catalana, el teixit industrial i, si és millor, una laca de pantera o una del dia, això ja depèn. I molt important, una cosa que hauria de fer és deixar-se bigot. Deixar-se bigot per a ser un líder que governa a mà de ferro és molt important. Portar bigot. Com aquell dictador tirà del segle XX que va intentar dominar Europa. O com Hitler. També com a president s'ha de tindre en compte que seríem un país nou i s'haurà d'encunyar moneda. Encunyar moneda, la creu de principi molt fàcil, la creu de Sant Jordi, ja la tenim, però la cara és molt difícil trobar el perfil més bo del president, en el guapo que és. Té dos perfils que... Jo, per evitar este dilema, jo directament posaria Judit Mascó, que està com a cara de la moneda. Sempre estaria al Vivet que diria, home, ja que poses a la Mascó la fots del gusto més que de cara, no? Dic, home, faltón, passa. Però jo realment crec que ja que comencem de zero, hòstia, tornem al trueque, menys històries, tornem al trueque. Tu vas dir, te canvio la meva dona per 4 vaques brunes. Fet. Millor negoci que els que fa Sandro Rossell en el Barça. Molt millor, per què? Que Sandro Rossell és dona. No sé. M'han dit machista. Sí, flipant. Per què? Explica-me. Vols explicar-me per què ets machista? Bueno, perquè era un home el que parlava. Vale. Te canvio el meu home per 4 vaques brunes. No! És un negociador difícil. Bueno. Per la imatge del país també és molt important tindre un superheroi, un icono. Què és esta merda del timbale del Bruc? O sigui, no, jo és que estic allí entre les muntanyes tocant un tambor i com senten molt de soroll l'enemic pega la volta i se'n va. Gilipolles, però si vos venen a atacar per l'espai venen en naus i et venen allí tot sol al mig de les muntanyes, que van dir, mira, un que s'ha perdut de la festa del Renaixement. Home, no, fa falta un Cid campeador, algú que hagi tallat molts de caps per esta nació, un capità Catalunya, amb els calçotets rojos per fora. Claro. Si és que, a més, el dolent ja el tenim. Tenim a Duran i Lleida, que és l'ex-autor català. Per què necessitem un superheroi per al cine? El cine necessita un superheroi per fer les seues pel·lícules. Després ja vindrà Hollywood, farà la seva versió horrible, serà una merda de pel·lícula, lo fotrem a caldo i direm, oh, que ha tocat un ídol nacional, oh. I seguirem a la nostra. Però no, a Catalunya ens estem empenyant en fer les pel·lícules imitant a García. I això no és gens bo per la indústria. No és gens bo imitar García. O sigui, Pa Negre, la pel·lícula Pa Negre, jo no l'he vist, me l'han contat. Però un crió desnutrit, una xiqueta que el pervertix, tot això en guerra, o entre guerra, o en postguerra, no ho sé. És que només faltaven unes monges lesbianes allí o alguna cosa que infumable això. Pa Negre, de veritat, Pa Negre, Samuel L. Jackson. Però bueno, o sigui, jo no sé si arribarem mai a una independència, no sé què passarà. Jo només sé que si hem de fer un referèndum, una consulta, un
test de la Superpop, el que sigui. Per a saber-ho, jo proposo que entre les respostes hi hagi una quarta via. Una quarta via, molt senzilla, us l'explico. Seria una república monàrquica, anarconazipacifista, on la figura del rei recau en Ernesto de Hannover i la presidència en Berlusconi. Al fin i al cabo les coses no canviaran tal com estan. Passa que ara està tot concentrat en el rei, no? Però algú dividiria els poders. A més, avantatges, un Eurovegas al costat de cada peatge i un tirador de cervesa a cada ambulatori. Perfecte. Per tant, el dia que arribéssim ja ens ho contarem. Bona nit i gràcies.